L'Escola Industrial va inaugurar divendres l'exposició Lluís Companys, polític fins a la mort. La mostra és un recull dels fets més rellevants que van marcar la vida personal i política d'aquest personatge. La Fundació Josep Irla, organitzadora de l'acte, vol promoure la figura d'aquelles persones que van difondre el pensament polític català. L'acte inaugural va comptar amb una conferència de benvinguda a càrrec de Joan B. Culla, professor d'Història Contemporània a la Universitat Autònoma de Barcelona. L'historiador va destacar que és important anul·lar el judici que va condemnar a mort Lluís Companys per poder rehabilitar la seva figura. És evident que es tracta d'una qüestió simbòlica, no? Que una sentència de mort que va ser executada fa a la vora 70 anys no té marxa enrere des del punt de vista de les seves conseqüències, no? Ara, és normal en els països democràtics, després d'una ocupació estrangera, en el cas de l'Europa de la Segona Guerra Mundial, els països ocupats pel nazisme, no? Després d'una dictadura, doncs és normal, i jo crec que és convenient i saludable, doncs anul·lar aquelles resolucions judicials que es van prendre, això, sota una ocupació estrangera o bé per uns tribunals que estaven mancats de la més mínima legitimitat democràtica, no? Durant la conferència es va insistir en la reivindicació de la figura de Companys i la seva posició com a noble català de la política. La mostra estarà oberta a la sala de conferències de l'Escola Industrial fins al 29 de novembre.